Hola, popos. 7:24, dijous. Avui anirem a Tarragona perquè no puc fer teleworking. Així que anem a veure com va el dia d'avui, que va fer bastantes coses. Bueno, com encara estic amb el temita de la dutxa, que sembla que l'estic allargant a propòsit. Però no. Em vinc tots els matins a dutxar aquí, com ja us havia dit alguna vegada. Així que, bueno, pues me voy a bañar un poquito. No vull anar a treballar mai amb el sol que fa. Vale, ja estic a l'Hospitalet, són les 3 de la tarda i m'agradaria estar aprox a les 7, com a molt tard, a les 8 a Tarragona. Però he de fer 400.000 milions de coses. He de deixar la casa, he de dinar, he d'acabar això. Wow, què és això? Vale, pues el mirall estava així. Llavors, jo el que he fet és amb arcilla de moldear d'aquesta cutre del xino, l'he enganxat així com si fos com una pedra com que s'està caient. He d'arreglar unes cosetes, evidentment, i he d'acabar la part de baix. I després podré marxar a Tarragona. Una cosa que és superguai realment amb el lavabo, Vale, a veure. La cuina està bastant neta. La sala està més o menys, llavors realment l'únic que he de fer és això. Pues me pongo a ello. Vale, mireu això. És la figura més fucking mona del món mundial de Pokémon. Vull dir, no sé què fer. Vull jugar, però ja no sé jugar. M'he fet gran per jugar. En sentit, ho faria si pogués, però no puc. Ho he intentat. Perfecto! Ja se suba bastant, ara? Vale, si després em dura o no, m'és igual, vale? Aquesta és l'artilla que he agafat. El problema és que allí vaig utilitzar 3,5 pel que veig i em queden 2,5. Vull dir que he d'optimitzar recursos a full, perquè ja més no em puc gastar. Vull dir, estamos flipando. Fa una olor més estranya aquesta artilla. Vale, així és com va quedant. Aquest fang és una merda, no vull treballar més amb aquest fang. Oh yeah! Vale, perfecte, i només n'he gastat 2,5. Vull dir que... Perfecto! Vale, ja tenim feta la primera tarea. Crec que ara toca la més avorrida de totes, que és netejar els plats, així que no gravaré, evidentment. És que m'ha tret el bolull i em fa mal. Feia molt de temps que no feia aquest plano. Bueno, ja ho tinc tot net. Em falta només regar les plantes, dinar i ja podré marxar. Són les 4. Ho estic fent tot bastant bé, bastant ràpid. Avui no podré dinar a l'escritori, com sempre, perquè tinc la tauleta i el tamborete ocupats. Però mireu quines crocs em vaig comprar ahir. Ja estan brutes? El menú de hoy, sopa de boletos que vam fer amb la Noa, que, a veure, pues no es veu molt vistosa, però està super rica, amb coscorrones. Estan boníssims, que vam fer al moment ahir, from scratch. Vam agafar el trigo i tot per fer el pa. Vale, popus. Falta literalment només regar totes les plantes. I després podrem anar a Tarragona per fin. Encara es veu un sol espectacular. Mireu, aquestes dues es reguen soles. Ole! Aquesta pobreta, jopetes. No sap un greu. Watering the plant. S'han de fer molts viatges, per omplir-les totes. Tantes regades. Mira, he pensat, ja que vaig a la platgeta, tindré temps, m'acabo les de sangre, que és infumable i no me'l llegiré a cap altre lloc que no sigui tan preciós com la platja. Pot ser tan guapo. Bueno, si faig aquesta cara dormit és perquè, efectivament, m'acabo de despertar. Estic fent una mica de teleworking aquí a casa de Tarragona. S'està molt tranquil, la veritat, Bueno, llavors, ahir no vaig gravar com estava conduint, evidentment, perquè és molt perillós, però al acabar totes les tarees em vaig traslladar cap a Tarragona, vaig estar a la tarda super chill.
l'únic que vaig fer va ser anar a comprar cafè i estar amb el Manguito i passar per casa al Pau a robar-li aquesta pistola que és massa guai. Llavors esperaré a la Oli a que vingui a Tarragona i tirarem cap a la platja. Per cert, porto un Mainaku Panda. Uau, uau, espereu. No, pots aixecar, porfa, que sembles... maximitzant els rajos de sol per... Bueno, popos, amb el vídeo d'avui estem llegint Blackwater, La Riada. En Jan sí, em ve molt de gust llegir-me una saga que no sigui tan dolenta com Ales de Sangre. Encara que aquest fin de crec que m'acabaré aquests dos. Aquest i Ales de Sangre. On se'n va? Ah, sí. La cama sin fin, la plata sin fin. Així va el gravat del Pinta con Max. Ai, pensava que es veuria reflexat. Hi ha una llum estranya pels matins, perquè jo em veig com un gris. Però bueno, no passa res. Despertar-se a les 8:30 i veure això és preciós. Uau! Vaig esmorzar. Ahir no ho vaig acabar de gravar, però vaig acabar el gravado del Pinta con Max, que vull retocar una miqueta abans de fer les samarretes, però mireu, així... És com quedaria, bàsicament. Anem a fer un color taronja. Quina tensió, en veritat. Això. Però no fos amb els... Okay. ¿Qué hago? ¿Lo levanto o no lo levanto? ¿Lo levanto o no lo levanto? Come on, Francis. Don't you want to explore? You might find the abandoned furnace room where the old Civil War ended. No sé com aixecar-ho sense... Wow! Doncs estic bastant content amb el resultat. Em està debatint si vull que es vegi més o menys. D'entrada el deixaré així, és la primera prova. Uau, no sé si l'he fet molt centrat o què, però... Bueno, la samarreta descentrada per variar, però bueno, no podia ser d'una altra manera, així que en veritat m'està perfecta. Bueno, pues m'acabo de dar compte que la samarreta està descentrada, no, lo següent. Però no passa res, vull anar a llegir una estoneta a la platja, però és que què passa? Que si ho pico a llegir a la platja ja s'acabó el vlog, perquè estic tot el rato llegint a la platja. Però bueno, intentaré no oblidar-me, perquè a més vull intentar de fer una roda amb una mà, a veure si em surt. M'estic llegint aquest llibre i ja és un dels meus preferits del món mundial, simplement, és que no és tan bo, però simplement perquè té un mapa. Vull dir, que et puguis ubicar ja és el més guai del món mundial. T'ubiques a Perdido, Alabama, al 1919. Perfecte. Bueno, pues tinc l'habitació pates arriba, una miqueta com sempre per variar, perquè m'estic canviant el llit de 1.45 a 1.5. Tot això, tot el fin de Tarragona va anar bé, vaig gravar molt més del que em pensava pel vlog, així que estic content. Ara m'estava barallant aquí, amb el IELTS, no sé com es diu realment, és l'examen aquest d'anglès, com per veure si puc fer el màster en anglès. Easy peasy, el que m'ha costat més és descarregar-ho tot, tio, vull dir, quin mal de cap, ojalà fos en plan tipus connectar-te a una consciència com universal i fer-lo allí, però bueno, per ara no es pot. Així que, bobos, despeixo el vídeo aquí. Si us ha agradat, doneu like, compartiu, comenteu, subscriviu-vos i ens veiem al següent. Ciao! Això és una locura, aquesta pistola T3 és una fucking locura.